I la Universitat de Girona organitza avui i demà la jornada de portes obertes per mostrar com és aquesta universitat per dins i alhora oferir als aspirants estudiants un tastet de la vida universitària. D'aquesta manera s'han dut a terme les jornades informatives sobre les 45 titulacions que ofereix l'UDG, on s'ha explicat el què i el per què de cada estudi. L'Anna, la Clara i en Guillem són 3 estudiants de segon de batxillerat que, si aproven la selectivitat, l'any que ve aniran a la universitat. Com que encara no saben què volen estudiar, han decidit passar-se per les jornades de portes obertes de la UDG. D'aquesta manera volen acabar de prendre una decisió i també fer-se una idea de com és la vida universitària. Jo he vingut a la xerrada de dret perquè, bé, de fet estic dubtant entre dos, entre psicologia i dret, però bé, m'interessa molt més dret i vinc a la xerrada de dret, que és a les 12, i bé, ara estava fent una mica aquí de temps, mirant les diferents paradetes que hi ha, amb una amiga, i bé, doncs a les 12 ja m'esperen allà uns companys per anar a mirar què tal està la facultat i la xerrada, i a veure. Informar-me una mica de com està la cosa, perquè fa carrera, i abans vinc del Barri Vell, que hem estat fent una xerrada allà de turisme, i ara he vingut aquí a veure una mica dret i així, a veure què tal, i no ho sé, m'haig acabat de decidir quina carrera vull fer. A mi m'agradaria més anar a Barcelona, més que res per canviar d'aires i jo què sé, per anar a viure en un pis i deixar davant dels meus pares i així, però els meus pares prefereixen que em quedi aquí a Girona, perquè clar, viure en un pis és molt... habilitats de cuinar i són masses coses noves i a més jo soc una mica desordenada i així, doncs per això. Per acabar de decidir-se, els joves han anat a les diferents xerrades informatives de cadascuna de les carreres que els interessaven. Així han pogut extreure més informació que complementava l'oferida als estants. Els diferents departaments de la Universitat de Girona han sortit al carrer i han posat estants on explicaven als estudiants els estudis que imparteixen. Aquest és el cas del Departament de Química, que ha fet curiosos experiments per atreure l'atenció dels estudiants. Avui hem fet un experiment de fred. El que tenim aquí és un recipient que conté nitrogen líquid, que és un líquid que està a una temperatura molt freda. Està gairebé a 200 graus Celsius sota zero. Per tant, qualsevol cosa que posem aquí es congela. Hem fet un experiment amb una flor i aquesta flor, que és un vegetal, les seves cèl·lules han quedat congelades i pràcticament queden dures com una pedra, per entendre'ns. Per això després la flor s'ha trencat. El mateix fem amb el globus. El globus el que fem és que l'aire que conté el globus el congelem. El Departament de Química també ha mostrat altres experiments, com aquest on es barreja una coneguda marca de beguda gasosa amb uns no menys populars caramels. Tot per fer-se una idea per un dia de què vol dir ser estudiant universitari. El centre